Ai, que bé, aquest dinar i aquesta connexió. Estic molt contenta perquè d'abans a després jo el que sento ara és vida. Vida, moviment, la vida és moviment i realment el dinar ha estat, des del meu punt de vista, molt, molt mogut i molt viu. I és important, volem remarcar aquesta part que porta el Congrés de punt de trobada, d'espai perquè fem xarxa, ens posem en contacte, perquè així és com podrem fer un canvi de paradigma i realment fer que aquest congrés transcendeixi les paraules i la teoria. Parlant de connexió, i mentre acaba d'entrar la gent, us explico a tall d'anècdota, jo que vinc de les arts escèniques, ja ho he dit aquests dies, doncs a les actrius, els directors sempre ens demanen que estiguem connectades. Tu dius un text o una escena i et diuen no està prou connectat o t'has de connectar una mica més. I tu estàs allà intentant connectar-te. Després, en els estudiants de teatre, doncs fem el mateix. Els demanem que el text estigui connectat. Això vol dir que el diguin des de la seva veritat profunda. I clar, quan naixem, som una unitat psicofísica connectada i meravellosa. Hi ha una unitat. I després anem a l'escola i allà ho estudiem tot per separat i ens comencem a disseccionar. És a dir, ho fem tot separadament a la vida. Llavors, tota la vida estem intentant trobar aquesta connexió interna. Llavors, avui tinc el plaer de presentar-vos una persona que per mi va ser la primera persona que em va obrir territori per donar la possibilitat a la fundació que jo dirigeixo de reconnectar els cavalls amb la natura. Aquesta persona és el Miquel Rafa i ell serà el moderador de la propera taula que parla de la reconnexió. Hola, Miquel. Gràcies. Molt bé, bona tarda a tothom. Espero que estigueu en bones condicions físiques, d'atenció, i si no, de tant en tant intentarem provocar una miqueta la vostra atenció i que la digestió no us impedeixi seguir el que ens diran aquests ponents que tenim en aquesta taula. Una taula llarga, per tant, intentarem que tothom tingui el seu temps, però que hi hagi també una mica després per generar un cert debat. Jo no sóc el moderador i per tant no haig d'explicar res, però simplement el que sí que em vull és aprofitar la benentesa per agrair a l'organització que ens hagin donat la possibilitat a mi i a la Fundació Catalunya de la Pedrera de poder estar aquí, perquè ens fa molta il·lusió. La veritat és que ens sentim una miqueta també molt, molt il·lusionats de que aquest congrés tingui lloc aquí, perquè fa 5 anys vam fer una primera activitat, unes primeres jornades sobre salut i natura a la Pedrera, a Barcelona, que jo crec que va posar la llavor de moltes coses i, en certa part, doncs, crec que aquest congrés també, d'alguna manera, va néixer amb aquestes primeres jornades on vam començar a parlar de banys de bosc, de boscos terapèutics i de tot el que significa la reconnexió de les persones amb la natura, que és una cosa que la nostra societat en certa manera està reclamant a veus ben altes. Nosaltres, per altra banda, com a fundació també tenim un paper, doncs això, en també intentar reconnectar oportunitats, projectes, possibilitats. Som gestors forestals, som gestors de molts espais forestals d'aquest país i, per tant, tot el que sigui generar aquestes oportunitats de conservar i gestionar i crear doncs, possibles escenaris on aquesta reconnexió i aquesta connexió amb els boscos pugui tenir efectes terapèutics, lúdics o simplement de contemplació, creiem que és molt important i és part de la nostra feina. I ja està, ja no dic res més del que estem fent, sinó que el que faria és ja presentar el primer dels nostres ponents, que és en Carles Castell. En Carles Castell és una persona que, si vols venir cap aquí, ell treballa, és biòleg, treballa doncs, a la Diputació de Barcelona i fa molts anys que es dedica a la gestió dels espais naturals i també ha participat molt en la gestació, formació
i dinamització de la xarxa Europarc. La xarxa Europarc a nivell europeu i també la xarxa Europarc a nivell espanyol. I té una amplíssima experiència doncs, en tots aquests temes de conservació d'espais naturals, gestió, i per tant doncs, ens sembla que ens pot donar una visió molt interessant sobre com des de les àrees protegides es poden generar aquests espais per la salut i el benestar de les persones. Endavant, tens la paraula. Gràcies, Miquel. Bé, bona tarda. Espero que estiguem connectats i desperts, com deia la Rosa. Si no, Miquel, t'ho vés picant, vés donar un ensurt de tant en tant. Gràcies, en primer lloc, evidentment, a l'organització per convidar-nos. I, de fet, m'han convidat amb un doble paper de tècnic del Departament de l'Àrea d'Espais Naturals de la Diputació de Barcelona i, al mateix temps, com a membre de la Federació Europea, com comentava el Miquel, de la Federació de Parcs Nacionals i Naturals d'Europa, com a membre de la Comissió de Salut i Àrees Protegides. En aquest sentit, el que intentaré és estructurar la xerrada de baix amunt, és a dir, començant per les experiències de la Diputació de Barcelona i mirar com encaixen a diverses escales doncs, en el marc de Catalunya i de la Federació Europarc. Veureu que les diapositives estan en anglès i si em permeteu, la darrera part, que és un context més europeu i que encaixa amb la xerrada que farà després la Jo Hopkins de Parcs Victòria sobre Healthy Parks, Healthy People, intentaria, si me'n surto, passar a l'anglès per connectar ja amb aquest escala, amb aquest nivell més internacional. No? Doncs, com us dic, dintre de la Diputació de Barcelona ja fa molts anys que ens dediquem a això dels espais protegits, a la gestió d'espais naturals a la regió de la província de Barcelona i especialment al voltant de la regió metropolitana, amb més de 5 milions de persones, uns espais estratègics per la seva ubicació doncs, periurbana, pràcticament la seva totalitat. Doncs es va declarar el primer parc natural l'any 72 de l'Estat espanyol i, de fet, ja fa uns quants anys que s'està treballant en com diguéssim, avançar amb la incorporació de la salut en tots els aspectes de la planificació i gestió dels espais protegits. Abans preguntava l'Anna de la Diputació de Girona del Parc del Montseny no, com es pot incorporar la salut. No tinc respostes, però millor hi ha alguna cosa aquí que et pot ajudar a entendre doncs, com estem intentant no específicament tenir un programa de salut, sinó veure com la salut de manera transversal la podem tenir en compte en totes i cadascuna de les facetes de la nostra feina diària com a gestors d'espais protegits. De fet, la primera imatge que us vull ensenyar és com a la Diputació de Barcelona la salut s'aborda des d'aquesta òptica transversal amb un grup de treball que va començar l'any 2012, si no recordo malament, que en aquell moment es deia Entorn Urbà i Salut, que és on va néixer, i de fet ara es podria dir Territori i Salut, no li hem canviat el nom, però hi ha representants de pràcticament totes les àrees, totes les gerències de la Diputació, i és un lloc de trobada molt útil perquè et trobes amb la gent de medi ambient, d'urbanisme, de mobilitat, de turisme, etc etc. I un exemple és com ara, la darrera notícia de la pestanya on hi ha la informació del grup de treball és aquest congrés. No? És a dir, totes les persones que de manera o altra tenen a veure amb la salut a la Diputació, doncs ens coordinem i ara mateix està en el cas de que està tenint lloc aquest congrés. Com us deia, la Diputació doncs, l'any 72 va declarar el primer parc natural, Sant Llorenç, i a partir d'aquí doncs, tota una sèrie d'espais protegits al voltant d'aquesta regió metropolitana amb aquests 5 milions i mig de persones, una xarxa de 12 espais naturals i més de 100.000 hectàrees, que l'ús públic, evidentment, amb 5 milions i mig de persones i, per exemple, només Collserola, amb pràcticament 5 milions de visites anuals, doncs és evident que tot el que té a veure amb l'ús públic, amb el lleure i, en aquest cas, amb la salut i el benestar de les persones, s'ha anat incorporant a poc a poc. Itineraris, evidentment, va ser una de les primeres equipaments, itineraris, programes d'ús públic, va ser una de les primeres accions que es van desenvolupar i els darrers anys, segurament, el que té més significació és que s'ha anat evolucionant cap a itineraris universals, accessibles, activitats pensades per tots els col·lectius, com una de les potes que comentàvem abans. No? Com podem atraure en els parcs col·lectius que ara mateix no venen, pel motiu que sí, per motius doncs, de temps, que és amb risc d'exclusió social, per problemes d'algun tipus de discapacitat física, i el que hem de fer és oferir activitats
i actuacions i equipaments i itineraris que acostin aquestes persones als parcs, perquè són les que es poden beneficiar més dels beneficis que ofereix aquest contacte amb la natura. Exemples, doncs, de material, de programes per persones amb múltiples discapacitat visual, de mobilitat, etc, etc. I dintre d'això, una de les línies de treball que seguim amb els companys de l'Associació Selvans és aquests itineraris en boscos madurs, tant en finques públiques com privades, per doncs, oferir aquests, doncs, aquest contacte amb boscos madurs. I, de fet, tenim ja definits o identificats quins són els boscos més bona posició per arribar a desenvolupar aquests itineraris, i el projecte és a partir d'aquí començar a establir una xarxa a la xarxa de parcs naturals. Aquests són els rodals de boscos madurs que s'han identificat, i evidentment posar en marxa aquests itineraris que després el Jaume ens explicarà, i per tant no m'hi extendré, però que volen aconseguir, no?, aquesta sinergia entre la conservació, els beneficis per la salut, un input econòmic en els propietaris, en cas que sigui privat, una dinamització del territori, és a dir, buscar aquest cercle virtuós. Tot això el que intentem és fer-ho arribar en aquests col·lectius que ara mateix no estan venint als espais naturals i volem que ens arribin a través de, doncs, de línies concretes, doncs, de comunicació amb associacions, amb entitats que treballen amb aquests grups de persones que ara mateix no són usuaris dels parcs i els volem atraure a la natura. Però més enllà d'això, l'altra pota, que també ha sortit aquest matí, és si podem portar aquesta natura a prop d'on hi ha la gent, a les ciutats. Nosaltres, com a àrea d'espais naturals, no treballem amb sòl urbà, però sí, tenim tots aquests espais periurbans, que generalment són vores mal acabades, espais que no estan posats en valor, i a partir de projectes diversos que no entraré a comentar, però que ho trobareu a la web de la Diputació, de cartografia de serveis, apliquem aquesta cartografia a la infraestructura verda a nivell de planejament regional i local. Això és un mapa, un exemple de quina és la cartografia de la suma dels serveis dels ecosistemes que estan oferint ara mateix els espais naturals a la província de Barcelona, i un exemple de com això ho baixem a escala local per utilitzar-ho en el planejament urbanístic i definir un model municipal que tingui en compte el benestar de les persones a través dels serveis que ofereix l'infraestructura verda, i a partir d'aquí podem desenvolupar projectes concrets en aquest espai que tenim aquesta diagnosi molt ben definida. Per exemple, aquests itineraris no hi ha en espais protegits, que poden estar a una certa distància i pot ser difícil d'accedir, sinó en aquests espais periurbans que hem identificat per la seva potencialitat. En aquest sentit, l'any passat vam posar en marxa un projecte pilot amb 4 municipis per intentar tenir, doncs, bueno, unes recomanacions generals per qualsevol ajuntament que es posés en contacte amb la Diputació de com ajudar-los a quines passes seguir per desenvolupar, doncs, això, itineraris saludables, com els definim, al voltant dels nuclis, és a dir, molt a prop d'on viuen les persones. A baix, com que suposo que es penjaran les presentacions, he intentat sempre posar les referències d'on podeu trobar els documents. Els 4 municipis pilot van acabar sent escenaris molt diferents, amb demandes molt diferents i potencialitats molt diferents. El que vam fer va ser adaptar-nos, no anàvem prefixats en un producte que volguéssim acabar establint, sinó veient en cada cas quina era la demanda que hi havia i quines eren les potencialitats. Per exemple, en un cas com és Sant Celoni, en el que ja hi havia una sèrie d'itineraris establerts, el que es va fer va ser una proposta d'un itinerari tot a la vora urbana, que es pogués fer sencer o només en parts, i ara des de l'Ajuntament s'està veient com es pot dinamitzar això a través d'associacions, a través d'activitats des dels centres de salut, etcètera, etcètera, no? Un segon exemple radicalment diferent va ser en el cas de Badalona. Pels que sigueu de fora i no ho conegueu, hi ha un gran hospital de referència de Catalunya situat al vell mig del parc de la Serralada de Marina, però que viu totalment d'esquenes al parc, igual que el parc viu d'esquenes a l'hospital, perquè tot a la vora de l'hospital, no sé si es veu, és un gran aparcament. Ara mateix la gent va i ve als hospitals, les persones, els que hi treballen, els familiars, i ni saben que estan en un espai protegit. Doncs a partir d'aquesta diagnosi i de treballar conjuntament amb els equips del centre hospitalari, una primera fase serà permeabilitzar aquesta vora, explicar que 50 metres darrere els cotxes hi ha uns espais que poden servir per anar a passejar, per anar a dinar, per estirar les cames, per desconnectar una estona d'un ambient tan a vegades claustrofòbic com és un hospital. I, de fet, el projecte que té l'hospital és una antiga àrea
d'esplai que ara no s'utilitza, convertir-les, segons paraules seves, en una nova sala de teràpia a l'aire lliure, on determinades rehabilitacions o tractaments amb nens que porten molts mesos ingressats perquè tenen tractaments llargs, o amb pacients amb trastorns mentals, etcètera, etcètera, o per recuperació física, pot ser una sala que a la llarga, un espai que es pugui utilitzar com a sala de rehabilitació en paraules de la mateixa gerència de l'hospital. I el tercer que vull explicar-vos és el cas de Castellar del Vallès, un municipi doncs, a la primera corona, molt a prop de Barcelona, que vull reconèixer públicament que ja fa molts anys que des del municipi estan impulsant, des de l'Ajuntament, des del Centre d'Atenció Primària, del Centre de Salut, diverses organitzacions, fer doncs, això, arribar les persones que més ho necessiten en els espais verds a través de caminades, com es fa en molts municipis, però en aquest cas, en comptes de caminar per l'interior urbà, anar a caminar a fora. No? Llavors, en aquest cas, el que hem fet és ajudar-los amb una sèrie doncs, de reunions i de procediments i protocols que hem posat en marxa per definir un programa pilot que va començar ara al gener, en el qual de moment hi estan participant 9 persones amb malalties mentals que han començat unes sessions d'una hora i quart, cada dues setmanes, i han fet una primera tongada durant tota la primavera en què des de la porta del centre d'atenció primària es troben amb una persona del centre de salut que guia aquesta passejada amb aquestes persones i que fan unes activitats molt senzilles de passejar, de tocar, d'olorar. És un espai periurbà, en aquest cas, que fins que no s'hi va intervenir era una vora com tantes, sense massa, la gent no li tenia un especial valor, però que amb petites actuacions no, d'arranjament doncs, es fa accessible i es posa en valor. Doncs, simplement una respiració, s'acaba doncs, amb un exercici de relaxació i després parlen i res, simplement aquí, exemple de paraules que surten doncs, de les persones que senten que han connectat amb la natura, que s'han relaxat, que s'han sentit bé. És a dir, bueno, són les paraules amb què elles expliquen l'experiència després d'aquesta hora i mitja. I de fet ara, amb un segon grup que començarem a partir del setembre, que també és malalties mentals i amb dolor crònic, ja posarem en marxa una avaluació molt més acurada, no? Doncs, amb alguns paràmetres com la freqüència cardíaca o la tensió arterial o el cortisol i també algunes enquestes de salut percebuda per poder quantificar realment aquestes paraules de felicitat o de benestar, intentar quantificar perquè és important poder donar dades. En aquest marc, no explico les iniciatives que hi ha a escala de Catalunya perquè ja s'explicarà, però crec que és molt important la taula interdepartamental de salut i natura que s'ha establert fa uns mesos on hi ha doncs, la Generalitat, hi ha diputacions, hi ha sector privat, hi ha tercer sector social, ambiental, en el qual estem treballant també conjuntament per intentar doncs, això, no? Doncs, sumar entre tots, per tant, em salto aquesta escala perquè s'explicarà, però crec que és clau i pot tenir doncs, una importància molt gran a Catalunya, per explicar així de passada un parell de projectes de la secció de l'Estat espanyol de la Federació Europea. Dintre del programa que tenim de Societat i Àrees Protegides, n'hi ha una que és específicament Serveis dels Ecosistemes pel Benestar Humà, i una de les primeres accions que es va fer, que aquí trobareu la publicació, és una recopilació de què ja estaven fent els espais protegits de l'Estat espanyol en matèria de benestar. Doncs una petita introducció i tot un llistat d'actuacions. En aquests moments, segurament el que té més directament a veure amb la matèria del Congrés és a través d'un conveni amb DKB Assegurances, amb una entitat privada, el que s'està fent és cartografiar aquests itineraris saludables en boscos madurs, hi ha olivanys de bosc, que hi ha, no tots els que hi ha, sinó els que faciliten els espais protegits, s'estan posant en un mateix repositori a la web d'Europarc Espanya i a partir d'aquí doncs, totes les persones poden triar aquestes rutes que saben que tenen unes característiques dependent de durada, d'aigua, d'ombra, que les fan saludables i es poden descarregar el TRAC. Aquí teniu com es reparteixen les rutes en les comunitats autònomes. Doncs n'hi ha que en tenen més, no perquè no n'hi hagin a les altres, sinó que simplement hi ha embolcat aquesta informació. I a partir d'aquí, doncs, entreu, teniu tota l'oferta de totes les rutes que hi ha actualment a la web d'Europarc, teniu el TRAC, la gent se'l descarregui i van a fer aquest tipus de rutes
quatre dades que hi ha, estàvem amb 3.000 i pico descàrregues, és a dir, que pel primer any el balanç que fèiem era força bo, i algunes d'aquestes rutes també estan adaptades com aquelles que us ensenyava, és a dir, ja són específiques per a determinats col·lectius que poden tenir especials dificultats per accedir al medi natural. Pujo un grau més, intento, sense caure en una esquizofrènia, passar a l'anglès, perquè trying to link with the Joe presentation of Healthy Park, Healthy People project, and we have here Carol Ritchie, the director of... I aquí ja tenim a Carol Ritchie, el director de la Federació Europara, si queréis hablar con ella, aprovechar que Carol està aquí, perquè és ella quien és la líder d'esta federació i d'este projecte. Esta federación tiene más de 400 miembros en distintos países europeos. Hace unos años empezamos el programa Parques Saludables, People Sana. Taking this as a starting point, hicimos el primer programa para ver cómo la Federación podía apoyar esta agenda. Incluirlo en nuestro trabajo. Creamos una comisión dentro de zonas protegidas y tenemos 6 miembros de distintos países de Europa, Escocia, Finlandia, Inglaterra, Bélgica y un par más. Y la idea es desarrollar este enfoque de parques saludables, personas saludables. Después de muchos talleres en nuestra conferencia anual, creamos este toolkit, estas herramientas, estos utensilios muy útiles para demostrar cómo podríamos mejorar la salud, qué tipo de mensajes podríamos enviarles a los políticos o a las personas que tienen la capacidad de tomar estas decisiones, con un objetivo final, que la naturaleza sea nuestro centro, nuestro trabajo del día a día. En esta caja de herramientas encontraréis algunos mensajes con evidencias científicas de relación entre la naturaleza y la salud. Se han explicado antes. Tenemos otros distintos enfoques también y, por último, una lista muy útil. Por ejemplo, tengo en cuenta la visión de la perspectiva de la salud en mi gestión o comunicación. En fin, es fácil. No es cuestión de evitar otras cosas y concentrarse en la salud solo, sino decir, por ejemplo, cuando estoy haciendo esto, ¿puedo incluir la salud en acciones muy específicas? No es difícil, se trata de ver si puedo incluir a la salud también cuando hago otras cosas. Hay también algunos ejemplos de países europeos que están muy avanzados en sus experiencias, como Escocia, con la presentación que nos ha hecho Kevin, por ejemplo, el líder de la comisión, que es escocés, porque para ellos la naturaleza forma parte de la seguridad social en Escocia. O el caso de Finlandia, que han desarrollado parques saludables, People Sana de Finlandia, hace unos años, y muchos ejemplos de acciones concretas en zonas protegidas. Realmente aquí podéis encontrar ejemplos muy bonitos de cosas que no son difíciles de aplicar en vuestro trabajo cotidiano. Y por último, noticias desde hace unas semanas solo. Cuando celebramos nuestra conferencia en Letonia, en el Parque Nacional de Jurmala, uno de los temas principales era la salud y las zonas protegidas, y uno de los resultados fue este jornal, esta página de comunicados.
Ayer lo cargamos y si vais a Europark Conference encontraréis esta página con mensajes muy claros sobre políticas, partenariados. Es muy importante establecerlos con la administración pública, con el sector privado, etc. Prácticas muy concretas también podéis encontrar aquí, porque es importante recordar que necesitamos un paraguas estratégico o alianzas estratégicas con otros actores, pero necesitamos también experiencias sobre la tierra, experiencias que podamos aplicar realmente para crear estas estrategias. Y todo esto es lo que encontraréis, y nuestra posición ahora es que las zonas protegidas se protegerán más. Y tenemos una reunión de todas las semanas para ver cuáles serán los primeros pasos para desarrollar este comunicado con el objetivo final de crear esta perspectiva de parques saludables, personas sanas en Europa, en nivel europeo, en realidad. Y a ver qué es lo que significa aplicar este enfoque a nivel europeo. Veremos, seguramente habrán varios proyectos a la vez que se van a llevar a cabo, y os invito realmente a seguir esta iniciativa, sobre todo para las personas que trabajan en zonas protegidas. Pero bueno, los principios generales pueden aplicarse en esta escala por parte de cualquier persona interesada con la relación entre la naturaleza y la salud. Es todo por mi parte. Muchas gracias.